Veus, la boira és un dels grans enemics dels conductors durant els mesos de fred. Hi ha punts geogràfics com el nostre en els quals aquest fenomen meteorològic és tan extrem que pot arribar a ser molt perillós. Malgrat les dificultats que implica conduir amb boira, és imprescindible assegurar una correcta visibilitat al circular. Això ens evitarà ensurts que en el pitjor dels casos puguin acabar en accidents en cadena. Per conduir de forma segura cal tenir en compte la regla de les 3 V baixes: visibilitat, velocitat i distància amb el vehicle del davant. Aquestes 3 dades han de ser les mateixes. Per exemple, si la visibilitat es redueix a 50 metres, doncs la velocitat màxima haurà de ser de 50 km per hora i la distància de seguretat de 50 metres. D'aquesta manera podrem reaccionar amb seguretat davant una frenada imprevista, evitant un xoc per encalç. També és important, veus, evitar els errors que cometem quan circulem amb boira. Un dels més comuns és l'ús de les llums llargues. Aquesta il·luminació l'hem d'evitar sempre, ja que és tan potent que reflecteix en la mateixa boira, empitjorant la visibilitat del conductor i també de la resta d'usuaris de la via. Recordeu que els cotxes tenen llum antiboira davantera i també posterior. Aquestes últimes s'han d'encendre només quan el fenomen és molt extrem. Un altre error molt comú té a veure amb la distància de seguretat, i és que moltes vegades tendim a prendre com a punt de referència el vehicle que va davant nostre, una acció que ens empeny a escurçar distàncies i a conduir perillosament a prop dels altres vehicles. També evitem-ho. Per guiar-nos i sentir-nos més segurs, podem estar atents a les marques longitudinals i laterals de la carretera que ens indicaran el camí. I si no coneixem la carretera i no ens sentim segurs, sempre podem aturar el cotxe en una àrea de servei, però mai al voral de la via. Recordem que per minimitzar l'impacte de la boira a ponent, el Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana ha instal·lat al tram de l'AP2 entre Castelldans i les Borges Blanques panells que mostraran en temps real la visibilitat existent i un sistema de velocitat variable que s'adaptarà automàticament en funció de la densitat de la boira. Hem de dir que aquestes mesures, que es preveu que entrin en servei aquest desembre, es complementaran amb un radar per tram i un sistema innovador que, per una banda, indicarà amb làser el traçat als conductors i, per altra, amb balises de colors, la presència d'un altre vehicle circulant al davant. També hi haurà nous punts de llum i càmeres de seguretat. Aquest tram de la AP2 serà el primer punt de la xarxa de carreteres estatal en disposar de tot aquest conjunt de mesures antiboira. Per tant, veus de Lleida, moltíssima precaució a les carreteres durant aquest hivern. Que vagi molt bé, ens veiem.